Jo vaig cursar el batxillerat social i em va cridar molt l'atenció l'assignatura d'Economia de l'Empresa i arrel d'aquí vaig decidir inscriure'm amb el grau en ADE i la UDL m'oferia un bon pla d'estudis per continuar ampliant els meus coneixements en aquest àmbit. Vaig triar la carrera perquè d'alguna manera és una carrera molt multidisciplinar, que et dones una visió molt general del que són el món dels negocis i et prepari per poder, en el dia de demà, poder continuar, si vols, amb l'empresa familiar o dedicar-te a posicions de direcció d'altres empreses. Vaig escollir estudiar Administració i Direcció d'Empreses perquè jo ja, quan era petit, sempre m'havien apassionat les empreses. Ja quan era adolescent i estava a l'institut em vaig començar a interessar per l'economia com a tal. Aquesta disciplina és el motor de la nostra societat a dia d'avui i per entendre-la s'ha d'entendre altres factors, com per exemple les persones. Al cap i a la fi, darrere de les empreses i dels governs hi ha persones que, en funció d'un determinat criteri, prenen decisions amb molta rellevància. De la UDL destacaria sobretot els docents, ja que la majoria de professors que tenim són professors que estan constantment en contacte amb el món empresarial i això fa que ens apropin molt més al món real i al que aprenem de casos reals. Et dona la possibilitat també de fer pràctiques en empreses i que és una de les úniques universitats on és obligatori fer-ho i d'alguna manera et donen aquesta possibilitat d'emportar-te aquesta experiència cap a casa. M'estic formant encara amb el màster de màrqueting amb xarxes socials aquí a la UDL. La titulació en ADE permet estudiar les diferents àrees que formen una empresa, tanmateix hi ha assignatures de l'entorn econòmic, la qual cosa això facilita que en el moment d'escollir l'especialitat sigui més fàcil. El grau m'ha portat molta seguretat, ja que sortim de la carrera amb una molt bona base de coneixements que ens dona la UDL, a més que la carrera d'ADE és una carrera molt versàtil. Em dedico a la consultoria, a la mentoria i a la formació i el que faig és ajudar a professionals i a emprenedors a potenciar els seus talents, a desenvolupar més les seves aptituds i a mi m'agrada dir que puguin ser més feliços amb les seves empreses millorant el seu rendiment.